el candidat per Esquerra Unida a la Generalitat per a les eleccions autonòmiques, Ignacio Blanco, ha participat al Fòrum Europa Tribuna Mediterrània. El màxim dirigent del partit a Espanya, Alberto Garzón, ha sigut l'encarregat de presentar-lo l'atur i la precarietat laboral, la privatització i el desmantellament dels serveis públics, la pobresa i la corrupció massiva. Són els quatre problemes fonamentals que ha detectat esta formació a la comunitat. Ignacio se ha levantado como una garantia de honestidad i una garantía de lucha anticorrupción. Caso a caso, como representante de Izquierda Unida, como representante de una formación que ha luchado y ha destapado Centenares de casos de corrupción, desde el lugar más concreto y más local, como pueden ser los ayuntamientos, hasta lugares, digamos, institucionalmente más amplios, como la propia comunidad. Pues en realidad se han estado siempre luchando para revelar, para que la ciudadanía conozcamos realmente qué hay detrás y para que se pueda sancionar adecuadamente por parte de la justicia. Respecte a serveis Públics, Blanco ha recordado que la valenciana es la peor sanidad pública del Estado español, según Tocheles indicadores, y a pesar de tindre grans profesionales. professionals sanitaris. Evidentment, defensem la gestió pública directa per part de la Conselleria de Sanitat, dels departaments i dels hospitals. I per això ens hem compromès, i a més ho hem firmat per escrit, a revertir, a rescatar les àrees de salut que han estat privatitzades. Ha de vigilar que l'empresa que està fent negoci amb la nostra salut no incomplisca allò que va firmar. Però nosaltres ho diguem molt clar, en març del 2018, si no abans, perquè l'empresa ha desistit, en veure que ha de fer, el que ha de fer. Rescatarem la privatització de l'Hospital d'Alzira, del Hospital de la Ribera. Blanco recorda que la sanitat necessita més recursos. Una i altra vegada l'esforç que es fa de retallada del pressupost per a complir amb l'objectiu de dèficit que marca el govern central es carrega sobre la despesa sanitària, sobre la despesa farmacèutica i sobre el capítol 1 de personal. I per tant nosaltres el que defensem és un canvi de prioritats, passar de la política de grans projectes a la de bons projectes i la sanitat és el millor projecte, la sanitat pública que ha d'estar atesa per bons professionals que estiguin degudament reconeguts i que tinguin els mitjans suficients per a fer la seva tasca. Respecte al tercer sector, Esquerra d'aboga per un model estable de finançament i que siga objectiu en la concessió de subvencions per a garantir la sostenibilitat del sector.